Em sembla correcte, però igual que vostès ens demanen això, doncs demanem que es reuneixin tots els consells, exactament tots, per tant el de Cultura també, i que també ens faci arribar un compromís que hi hagi un Consell de Cultura, almenys com ja es va votar, perquè es va votar en aquest ple, que hi hagués un Consell de Cultura reunit en 3 mesos, per tant, que hi hagi també unes clares indicacions per part del Consell de Cultura sobre aquest tema. És a dir, que tots els consells ens rebotin, diguéssim, com veuen aquesta proposta. Si hi ha aquest compromís, nosaltres no tenim cap problema a fer-ho. Gràcies. Tots, no el de Cultura només, eh? Tots, Val, d'acord. Per tant, modifiquem la moció o la retiren i agafem el compromís i consta en acte? Decideixin vostès. No, la retirem amb aquest compromís que heu agafat de tenir les conclusions de tots els consells. Cap problema. Doncs jo m'avanço i crec que en el termini d'un mes i mig, 2 mesos màxim, està això resolt, sí, companys? Per això, un mes i mig, 2 mesos, en 2 mesos màxim això està resolt, i tindrem les actes, no, dels consells, tindrem les actes dels consells i serà el que, no per vostès, per tots, no, ho puguem treballar. D'acord, doncs la setena queda retirada.